coses que amb aquesta mirada de poeta sap captar i sap explicar, no? Per tant, res més, la paraula la té ell, el Sergi Balbel. Gràcies, Jordi, per editar aquest llibre. El Jordi Castelló també l'editor del llibre. Gràcies, Stomberg. Fa molta il·lusió estar amb el Sergi Balbel. M'agrada tot el que fa, m'agrada com ho fa. Ara també és novel·lista. Per tant, teatre, novel·la... Aquest llibre és un llibre que jo vaig dir, hosti, m'agradaria presentar-lo amb el Sergi Balbel, perquè trobo que és un llibre molt teatral. Sempre que escric, i cada cop que em faig més gran, més, escric des de la fragilitat. És a dir, crec que som molt fràgils i que quan veig personatges de la cultura, de la política, del món econòmic, que parlen des d'aquesta mena de supèrbia, ostres, crec que no han entès res de la vida. No? Un carrer i una plaça configurant un univers humà. Un bar, una primera cita, un ell li diu a ella, un ara anem per bon camí, un il·lusions, un no és el que em pensava i un ens n'anem. No? Has fet una dramatúrgia perfecta, no? Del que és una obra de teatre. És a dir, la gràcia del teatre és que no hi ha canal, no hi ha intermediari. És allò que fem per un receptor que és allà. És l'ara i aquí, l'ara i aquí. En la recerca poètica meva, que porto 30 anys fent, no?, sempre parlo de la significació de les coses. Per petita que sigui, aquest got ha de ser un got significatiu. Si és un objecte qualsevol, substituïble, no m'interessa tant. Gràcies per venir, un plaer.